Granada. Els explosius no serveixen. Haurem d'arribar a la terreta. La barrera protectora és impenetrable. Continuar no parem. Som els únics que la podem aturar. Què fas? No veus que és més raonable lluitar junts? No us cal jo raonable. Déjalo bien, mañana lo pones. ¿Cuál? No. Déjalo. Uy, ay, traspasas la barrera. T'asseguro que era el sentinella més valent que he conegut. Pensats al sac. I com hi hem pagat nosaltres? Consistint que l'orcocell no és un profiteu amb els sons després, en realitat. Una teoria interessant. No saps qui té molts sons de gelats de gall? Campi qui pugui! Què farem si ens protegirà del gelèric, doncs? Paisat gelat, paisat rumor amb cames! Així ja passa tot. Anellats. Maris, porta'm el termòmetre reial. Haurem de demanar als esperits del cel que passin que aquest vent sigui calentor. Oh, esperits del cel! Jesús i demana, sisplau. Ostres, està guanyant el congelat. Kowalski, alguna estratègia per homogeneïtzar aquests uns? Recomano una rotació horitzontal de l'eix de 180 graus. D'acord? Preparats? Volta! Endavant, doctor. M'han dit que estudia els pingüins. Sí, són la meva professió i la meva passió. I m'anirà també poder-los observar sota aquestes condicions antàrtiques tan fredes. Hi ha d'haver gent per tot. Nanos, a veure si l'atureu, aquesta. Avisi'm si veu res estrany. Quan passi ja ho sabràs. Ostres, quins animals més extraordinaris. Bufon ben gelat estem a 30 graus de zero i ells com si res. Doncs gràcia i simpatia, nois. Gràcia i simpatia. Juana. Kowalski, no us ho sé dir del cel, però diria que hem de rondar de sota zero. La ponderació del cel. La puta és la meva i és la dreta, però no pateixis. Aquest pallasso no aguantarà gaire. Un tiro, no he dit res. Posa quiet, home. Posarem una mica d'ambient.
temperatura del zoo hauríem d'escuchar. Sí, senyor. Només he d'afegir un refrigerador perquè la pressió no... Hola. Hola. No t'esperis. Hem superat situacions pitjors sense baixes. Ai. Són aparells de seguiment electrònic que registraran tots els moviments que sortiran. No és tan fàcil seguir-los al rastre, que són pingüins, digo, la terra. Serrar l'anella. Ella, jo volia serrar el peu, però m'agrada més la teva opció. No, s'ha fet la prova de manipulacions i la talla res, hem de tenir paciència. Són dolents, però no ens ho podem permetre. Hem abandonat la sala de l'hospital abans d'instal·lar-hi el refrigerador i ara la pressió de vapor augmentarà fins que... Patapum. M'encara. Quan ens queda? 2 hores i 4 minuts, si no és que aconseguim arreglar-ho. I el científic què? No se n'adonarà si intentem fugir? Afirmatiu. Amb seguretat. Hem de donar les gràcies als esperits del cel per concedir-nos les calculetes que experimentem ara. Si hi ha alguna cosa, sigui el que sigui. Salvem-nos d'aquí.